Molt bones. Volia començar aquest mini tutorials per donar-vos a conèixer eines gratuïtes de Google, vale? perquè milloreu la vostra presència a internet. Llavors avui començarem per com afegir el vostre negoci a Google Maps. És molt senzill. Bueno, esteu aquí a la pantalla principal de Google, heu de tenir una compte de Google, això sí, és important, i veniu aquí, per exemple, i on posa Maps, anem a mapes, o una altra opció és, si esteu aquí a la pantalla principal, aquí dalt poseu Maps, Google Maps, de les dues formes funciona. Per defecte surt Canet de Mar perquè és on em localitza, i llavors aquí veieu que hi ha una sèrie d'icones, això són negocis que han reclamat el seu negoci, de dir, ei, Google Maps, jo estic aquí. Llavors n'hi ha un que, per exemple, encara no surt, que està aquí, si no m'equivoco. Per comprovar-ho podeu fer servir l'Street View, és aquest d'aquí. Aquí ara hi ha un negoci per mascotes, per animals, és el número 24. Llavors, com afegir aquest negoci? És molt senzill. Veniu aquí al menú, aquí posa añadir un sitio que falta, i llavors et surt un marcador. Doncs li dius, mira, és aquí. Doncs aquí era 24, buscant uns 24, vale, així. El nom penso que es diu Petjades Canet. Categoria, aquí per defecte surten unes categories, si no ens serveix posem la paraula més significativa, per exemple, mascotes, alojamiento que se admite en cementerios tal, tienda de producte per a mascotes, això segurament ho haureu de posar en castellà perquè el català Google d'aquella manera. Jo, com que no em sé el número de telèfon, no el posaré. Sitio web, no sé si té lloc web, no el posaré. Aquí es pot afegir l'horari. I llavors, si li cliques aquí, se t'envia. Vale? Llavors, jo com a particular dic, doncs mira, vull col·laborar i vull que afegeixin aquest negoci a la Google Maps, per la raó que sigui. En el cas de que tu siguis el propietari del negoci, dius, jo vull reclamar aquesta empresa. Doncs cliques aquí, se t'obre el Google My Business i això és per reclamar, per verificar que aquest negoci és teu. Doncs el nom de l'empresa Petjades Canet, país o regió d'Espanya, direcció postal, doncs has de posar l'adreça on vols que t'enviïn la postal, Riera Buscarons 24, el codi postal de Canet, Canet de Mar, província, Barcelona. Això ho heu de posar tot correcte perquè Google us ha d'enviar aquí la postal amb un codi per verificar que aquest negoci és vostre. Telèfon principal de l'empresa, categoria de productes per a mascotes, si tens una pàgina web l'has de posar. Aquesta opció d'aquí, això és per si ets, per exemple, un autònom que ofereix els seus serveis itinerants, un manyà, o algun autònom, alguna persona que els seus serveis els ofereix fora d'un local, o a més, fora d'un local. Doncs cliques aquí i li dones a continuar, i ara aquí et dona l'opció de a quina regió treballes i a quin rang de quilòmetres fora d'aquesta població ofereixes. En el cas de que no sigui... Diu, també atiendo a los clientes i la direcció de mi empresa. Això és per si ets les dues possibilitats. Tens un local i, a més, ofereixes serveis fora de l'empresa, has de clicar aquí. En el cas de que no ofereixis els teus serveis fora de la teva empresa, del local físic, doncs tires enrere i aquí li dius que no. Llavors li dones a continuar.
Diu, para gestionar esta empresa en Google, verifica esta informació. El nom de l'empresa, l'adreça, que sigui correcta, sobretot, perquè repeteixo, aquí us enviaran la postal, i has de clicar tengo autorizació per administrar esta empresa, no sé què. Llavors li dones a continuar i això iniciarà el procés per enviar-te aquest codi de verificació a l'empresa. En el cas de que, bueno, en el cas de que no sigui aquesta la casuística, doncs si sou només una persona que vol col·laborar a posar aquest negoci a Google Maps, doncs un cop teniu això ple, li doneu a enviar i ja està. I, bueno, i Google et dona les gràcies per col·laborar amb Google Maps i fer que, bueno, que el seu servei sigui millor. Aquí, si li dones aquí, doncs, tornaries un altre cop al mateix procés i si vols afegir un altre lloc i si li dius que listo, doncs ja està. Bueno, doncs això és tot. Si teniu algun dubte, deixeu un comentari a baix del vídeo i, bueno, i moltes gràcies per haver estat aquí. Gràcies.